estalviaré de fer tots els agraïments al company. Què fèiem en aquella època? Doncs jo crec que nosaltres mateixos ho sabíem, el que fèiem en aquella època. Sobretot el meu col·lega era allò que ara podem dir un malalt de literatura. Quan el vaig conèixer, la primera cosa que destacava és que havia llegit, llegia, i semblava que ho sabia tot. Tenia 20 i pocs anys i les ganes de fer projectes i d'escriure i de fer guions i de dir contes i novel·les i poesia i era tot un revolutum que després s'ha mostrat, jo crec que la seva obra, que és del que parlarem bàsicament, s'ha demostrat com una cosa molt important. El Bolaño no és ben titulat això detectiu literari o detectiu literari, i perquè queda més bé, també, però podria haver posat tafaner directament. Era un tafaner, ho picava tot, estava tot arreu, ell agafava, llegia coses de tota mena, sabia autors. Bàsicament teníem un dubte als companys. Això no sona molt o és que... Ho poso una mica més lluny a veure què. Els col·legues a vegades tenien dubtes de si els autors dels que parlaven eren reals o no eren reals. Ara que existeix internet, això és molt fàcil, perquè tu sents un nom, piques allà a Google o en algun cercador i de seguida saps si això és veritat o no és veritat. Quan ell ens parlava d'uns poetes que es deien Nadia Tueni o Sophie Podolsky, doncs estava molt bé, perquè era un encant escoltar-lo parlar de la poesia i de tot, però teníem aquell dubte de no se'ls estarà inventant ara, des d'aquest segle XX, aquest poeta d'així. Bé, per mi, aquí hi ha un punt que després amb ell l'ha portat a destriar totes aquestes lectures que ell al llarg dels anys ha anat fent i que ell ha acabat destil·lant i que han sortit per l'altra banda com una obra pròpia absolutament original, a més, amb una capacitat de poder escriure en diferents estils que és molt difícil de trobar. Quan ell llegeix un tipus de narradors, llegeix uns poetes o el que sigui, i a més absolutament diferents, només us posaré uns exemples del que llegíem en aquella època. Llegíem, però sobretot ell, ja ho aviso per endavant. El 1980 ell estava llegint amb un tal Franco Jara, que és un referent als Estats Units, a l'Anselm Turmeda, que és un senyor de l'any de la Catapunt, el Freud, el Hartrain, el Guirot de Bornells, que és un d'aquests, un trobador de l'època, n'hi ha molt més, el Dante Alighieri, el Baudelaire, el William Burroughs, que és dels que jo no el veig molt com a bíblic, però acompanyava amb aquests xicots una mica celebrats. Ara tenen els 60 anys, els dic així, llavors em semblava que era un normal. O el Macedonio Fernández, que és un autor referent argentí. Però, si parlem de la pintura, per exemple, perquè tot això ho hem trobat en els seus quaderns, aquells que puguin vagin a veure l'exposició aquesta que hi ha al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, perquè és molt interessant. I jo a l'exposició potser Carolina li hauria posat una vida de treball, perquè sembla mentida com algú ha pogut treballar i escriure